Què tal? Bé, molt bé. A veure com va això. Jo he entrat i per ara el trobo tot igual, eh? No sé com anirà això. És el que he dit abans, perquè no sé si heu sentit al principi, dic, aquest primer programa no sé com heu... Sí, ja ho sé, Albert, ens havies avisat que la careta tira, però estàvem acabant de muntar coses que ens havien quedat pendents. La careta, bueno, ens estem pagant la novetada. Què venim a fer avui? Molta gent ens havia demanat si faríem directes com fèiem habitualment a l'altra plataforma. A l'altre univers, direm a l'altre univers. Si faríem directes sobre Doctor Strange, no en havíem fet cap, si no recordo, només hem fet directes sobre sèries. I hem dit, doncs, per què no? Provem-ho. I en vez del dissabte, com fem habitualment, passem al divendres, que demà tots tenim compromisos personals. I després de 6 setmanes fent directes a l'altre univers, hem de socialitzar una mica. Què parlarem? De Doctor Strange en el multivers. Aquesta última gran pel·lícula que em sembla que els tres que estem aquí ens va agradar bastant, el vam gaudir força. Sí. Més del que ens esperàvem. Ara fem por, Sí, una mica, Hòstia, no m'agrada, sonaven molt les arrugues, el fet caldo. Ja avisem, serà amb spoilers, directament, o sigui, és programa amb spoilers, ja ha passat una setmana justa des de l'estrena. En el nostre e-box que hem aquesta setmana, també la part final, també en parlem i també hi ha directe. Passa que ho van passar més per sobre i ja està. No sé, què us va semblar a vosaltres, Marcos? Què va semblar? Locurón. Vale, o sigui, ja... El títol és correcte. Universo de la locura. Ja comença la peli que ja dius... Què passa aquí? Perquè comença amb la saco. O sigui, no, tu esperes que dius, bueno, una mica d'introducció, una mica a poc a poc. No. Ja comença la peli, que ja el veiem a l'Amèrica, ja veiem a otro Strange, ya veiem que estamos en un lugar psicodélico i és com, què està passant aquí? Què està passant? Brutal. El ritme no decau en cap moment. No, al contrari. O sigui, un ritme trepidant. Una pel·li que, si ets fan de Marvel, gaudiràs enormement. Si no, diràs, ese quién es, el tenedor en la cabeza. O sigui, hi ha moments que són de gent que si ets fan de Marvel i has seguit totes les sèries, pel·lícules i tot lo habido por haber, pillarà muchas más cosas. És un regal pels fans. És el que vam dir, o sigui, fixa, has tingut de veure WandaVision, sí o sí, perquè si no, no entendràs la missa a la meitat. I per agafar alguna referència i algun tros molt divertit o original, el What If de la sèrie d'animació de Disney Plus. Si no, no entendràs poca cosa, en aquest cas. Molt bé. Pibe, què va semblar? Quants pibes? Jo, mira... Ha trencat la barrera, no? Sí, doncs jo li ficaria sobre 10, potser li ficaria un 12. És una de les pel·lis més sorprenents, més diferents de totes les que hem vist de Marvel. És una pel·lícula molt fidel als personatges, és una pel·lícula de la Wanda i de l'Steven. Connecta genial amb tot l'univers Marvel. I si a més has vist la sèrie WandaVision, com has dit tu, Sergi, si a més l'has vista, encara la gaudeixes molt més. Si no l'has vist, jo crec que pots seguir la pel·li, pots perdre amb algun detallet, però es recomana veure-la per poder-la gaudir molt i molt més. És una pel·li molt bona, evidentment la millor d'aquesta fase. I visualment és una orgia. Sí, visualment és brutal, us veu. Bueno, jo ficava en el top 3, top 5 de les meves pel·lícules Marvel, L'he pujat bastant. O sigui, entre les dues últimes Avengers és complicat. I Civil War, l'Era d'Ultron, estaria por ahí, També comptes les de Spider-Man com a pel·lícules de Marvel? Aquestes les tinc... Bueno, les tinc en el meu top particular. O perquè són de Sony no compten del mateix... Aquestes de Sony són les úniques que perdonem a Sony, que això hem parlat moltes vegades en el nostre podcast, que Sony és una bona part i bueno, ja deixem-ho estar. No val la pena donar-los propaganda en aquesta gent. I Spider-Man, aviam, per molt dolent que sigui, ha estat una pel·lícula que va aconseguir que jo fes les paus amb l'Andrew Garfield, que era l'únic Spider-Man que jo no em costava d'empassar i ara he fet les paus. O sigui que
el podi és a part. Doncs molt bé, no sé, comencem a fer, com ho fem habitualment, anàlisis d'imatges i tal. Imatges de... Clar, perquè com que la tenim a Disney Plus, són imatges oficials 100%. 100%. No, ja, amb els nostres insiders i amics de Marvel i Disney Plus ens han cedit imatges... Hem fet una truqueta. Kevin, vinga, va, Kevin, enrotlla-te, hombre. Ara que dius això dels insiders, jo vaig fer un exercici quan vaig tornar de casa, vaig tornar del cine, vaig arribar a casa, i el primer que vaig fer va ser entrar al YouTube a mirar què deien, doncs això, sense por spoilers, què deien aquests, els insiders o els que comenten la pel·lícula. I la veritat és que fot molta pena veure com el mateix dia de l'estrena arribes a casa al vespre i et trobes caràtules de l'altre univers amb imatges que són spoilers que et rebenten la pel·lícula. Jo demanaria una mica de calma a tota aquesta gent, perquè, a veure, per uns quants clics tampoc val la pena rebentar la pel·lícula a molta gent. Sí, val la pena. Si no mueren. Es maten. No sé si va ser no val la pena. El nostre company de la Bacova, l'Albert Arrés, que em sembla que es va menjar alguna imatge, el que dius tu, no sé si el mateix dia, entrant a YouTube, allò que vols mirar alguna cosa, i et menges la imatge, o sigui... Bueno, és el debat dels spoilers, ja ho sabem. Jo, quan hi ha una pel·lícula així, de puntetes per les xarxes, perquè és molt perillós. Bueno, i a vegades que fins i tot dies abans. Jo, l'escena de Spider-Man, de l'última, l'escena on entren en Tobey Maguire i la Dina Garfield, ja me la vaig menjar. Jo per sort, tant l'última de Spider-Man com aquesta vaig arribar verge de spoilers, per sort. Ja, fins a l'últim tràiler no el vaig voler veure, dic, passo. Perquè, com sempre, quan parlem després... Trailers sí, perquè t'engresquen, però... Com sempre, diguem, a Marvel ens va enredar, perquè ens volia fer creure una cosa a la pel·lícula, i com és la pel·lícula, n'és una altra que anirem parlant. Això que dèiem dels nostres amics Marvel i Disney Plus que ens han cedit les imatges, podríem haver contactat un dels catalans que n'hi havia en aquesta pel·lícula, n'hi havia 3 o 4 que han treballat amb els efectes especials de la pel·lícula. Almenys vaig sentir una entrevista a un noi que feia des de Lleida, d'un poblet de Lleida, teletreball, i treballa en una empresa islandesa, no sé si islandesa o finlandesa, i el tio havia treballat en els efectes de l'aigua i del foc. Hi ha una noia també catalana, que està als Estats Units, que també ha treballat amb Iron Man, en diverses sèries, o sigui, podríem haver contactat amb un d'aquests catalans. També. Sí, hi ha una noia que corre per Twitter que també en parla, que hi treballa. Seria interessant, buscar-los i entrevistar-los. Seria interessant. Bé, doncs, no sé qui ha de tirar les imatges, si en Marcos o en Pibe. Pum, toma. Hombre, el nostre amic, que és una cosa que no sé si han descobert, això, Pibe. Tenim la imatge aquesta quan apareix aquest bitxo que, teòricament, aquí li diuen Shumagorat, però no és en Shumagorat. Els que seguim els còmics el coneixem com a Gargantos, en aquest personatge. Sí, però hi ha un tema de drets d'autor. No, sí, hi ha un tema de drets d'autor, del copyright. Ho he buscat per sobre, tampoc m'hi he endinsat gaire, però sí que, suposo que en un moment com que el Doctor Strange és de l'època dels 60 de Marvel, potser l'autor va aconseguir quedar-se amb el nom, no ho sé exactament, devia ser un tipus de... No sé, però és curiós com un monstre d'aquests, el copyright que el tingui un altre. És molt curiós. Sí, però, per exemple... No és un personatge més... Per la funció que té el personatge, el monstre, hòstia, doncs agafa un altre monstre o inventa... Ara. No cal que me fiqui en Gargantos i que doncs no, aquí es dirà Shumagorat. Ja havíem vist a What If, com podeu veure a la imatge de baix, també l'havíem vist a What If. A What If no me'n recordo com li deien. O no li deien el nom. Sembla que no li deien el nom. Jo What If l'he vist només un cop i fora. No, jo també, aviam. I prou. Gaudible. Molt bé. Algú més a dir vosaltres d'aquesta imatge? No, que està molt ben fet aquest monstre. És una passada, està... Fins i tot al mínim detall, quan se li costa, diguéssim, la càmera. Ja sé que no se li costa literalment, però quan la càmera se li costa i tot està molt i molt ben fet. No es nota els efectes enlloc. Vale, ja està. Ja tinc la resposta a la pregunta.
Què? El personatge va néixer al 73 al còmic de Kull el Conquistador, i com que Kull el Conquistador y Conan son de Universal, no tenim els drets. Así que le cambiamos el color de los ojos, le ponemos dos patas, le cambiamos el nombre. Ja, però el que diu en Philip Prim, coi, fer servir un altre monstre, ja està. Sí. Així no hi ha problemes. Bueno, complicacions. No, està molt bé la manera que comencen a lluitar amb ell, com diu en Teresa, en Wong ja deixant-se anar i al moment que li arranca el ull, dius... Quan li fa el pop, li fa... Sí, pop! És que Wong ha passat de ser un secundari que era algo cómico i feia una mica de gràcia a ser el puto amo. O sigui, un crack i un molt bon hechicero supremo. Aquest sí que quan diu això del pop, quan haces pop ja no hi ha stop, en aquest sí, li va fer pop. Aquest sí, i aquest ja es va parar. Va haver-hi stop de cop. El que sí, en parlem del casament, perquè tota l'escena d'abans, del casament i de com l'Estrange arriba allà i la seva conversa amb el seu company cirurgià. Primer un segon, també replicar el comentari. Es nota que en Benedict Cumberbatch és anglès. Ya lo he dicho. Venga, hasta luego. Yo l'he pillat. Sí, tú l'has pillat. Esto del balconing està de moda. Comencem bé. Doncs la part aquesta del casament que us deia, que primer la conversa que té amb el seu company cirurgià, el seu company doctor, no me'n recordaré com es diu, sobre si el que va fer era l'única manera en què podia enguanyar Thanos de plegat. És una cosa que encara cueja, una cosa que encara comenta, encara en parlen, i fins i tot vaig tenir la sensació, no sé vosaltres, de que tot i que l'Estrange està convençut d'haver fet el que tocava, correcte, sí. Jo crec que dubto una mica de que el fet de que fos l'única cosa, si podia haver fet més. Sí. Però bueno, és una sensació meva, És curiós perquè el doctor aquell que l'acompanya en els còmics era amic íntim de l'Estrange i, hombre, Gwen, també va sortir a Twitch, com sempre surts a l'altre univers, ha de sortir per aquí. En els còmics és íntim amic de l'Estrange i és el que l'intenta operar i salvar les mans i es veu frustrat el no poder. No poder fer-ho. El no poder fer-ho. Sí, és curiós. Seguim següent imatge. També direm que no ho repassarem tot a fons perquè, esclar, les referències i detalls que hi ha aquesta pel·lícula hi estaríem fins demà. Una passada, Home, aquesta pel final, cony. Ja ve... Home, has ficat la número 2, tu, aquí, Philip Prim? No, era la número 2 dels números, però bueno, deixem-ho estar. Ai, bueno, ja tornem enrere després. Molt bon detall. Aquí volíem dir del balcó. Sí. Què deies tu del casament i del balcó? No, això, que el casament, primer hi ha la conversa aquesta amb el seu company, després hi ha la conversa, evidentment, amb la seva xicota, bueno, ex-xicota, i que és molt xulo quan diuen que el marit, el que es casa, el nuvi, que és molt fan del Doctor Strange, i jo me'ls imagino a tots els del casament esperant que passés alguna cosa perquè l'Strange es posi en acció, no? Un casament força típic. Bueno, jo si estigués en aquell casament també esperaria que passés alguna cosa guai perquè l'Strange es fiqués en acció. I hi ha un personatge, que és aquest que tenim aquí sota, no sé si és això, Philip Prim, que és el guionista del Doctor Strange. Sí, és el guionista, sí, en Michael Walchon. Correcte. Que aquest també surt en l'escena del casament, en el balcó. Quan l'Strange salta del balcó, ell també està allà com un fan més intentant mirar a veure què fa. I casualment també és el guionista de Loki, de la sèrie Loki. Cosa que ens fa pensar també que com és que no hi ha cap relació, com és que no ha posat cap relació entre aquesta sèrie i aquesta pel·lícula. Però bueno, a mi ja m'està bé que no n'hi hagi cap també, però després me vaig assabentar que el guionista era el mateix. Vaig dir, home, una mica de referència a la sèrie no hagués estat malament. Bueno, es veu que està confirmat per en Kevin Feige que no és culpa de Peter Parker que l'hechizo se fuera al garete, sinó d'en Loki, perquè quan l'Strange feia l'hechizo és quan en Loki va carregar-se en Khan. Sí. Bueno, ja ho veurem. Esto está confirmado por Kevin Feige. Me lo ha dicho en una llamadita. Sí. I quin paper que fa el nuvi, espectacular.
Sí, Veig? Gairebé ni es veu. Increïble. Home, molt bona nit, doctor Pipa i Jacint. Jacint, és un honor que passis pel nostre Twitch. Encantat que estiguis per aquí. Suposo que millor que t'estiguis recuperant de l'últim percans teus que has passat. Martí, com sempre. Bueno, com sempre, amb les sèries Marvel també ho han fet. Sempre hi ha referències a guionistes i treballadors Marvel. Això aquí Sam Raimi ho ha volgut continuar. Sí, sempre. Ping. Ping-pong. Home, aquí tenim quan van a Karmatag, si ho dic bé, sí. Veiem en Rintra. Kamartag. Veiem en Rintra també un hechicser habitual en el món Strange. Actualment, pels que van poder seguir el còmic Academia Estranyo, és un dels professors de l'Academia Estranyo, que es dedica a reclutar joves mags i fatillers. I que té una cançó dedicada. Ai. Digues. Del Fari. Ai, ese torito. Aquestes hores. Va, mira, en Pibe ja ha marxat directament avui. Avui ja no cal ni que l'expulsessin. No n'hi ha per tant. Pibe, torna, que no la cantaré sencera. Ja està. És un habitual dels còmics i s'agraeixen aquests detalls i aquestes referències. En Pibe s'ha emprenyat amb el xiste, Sí, això li ha passat alguna cosa. Jo crec que tampoc n'hi havia per tant. Voy a probar el chasquido. Hola, Pibe. Ja està? El concert? Si et prometo que no torno cantant, no... S'ha espantat aquí en Pibe. Aquí us quedeu. Com és? En Rintra aquest, jo pensava que tindria un paper molt més important, Després de veure el tràiler. No, al revés ha sigut alguna escena d'acció, més d'acció o així, no pas l'altra noia que surt que ajuda en Wong i tal, no sé. Hauria estat bé que en Rintra hagués tingut més participació. No, fins i tot una escena que hi ha una mica d'acció, ell se'l veu fugint, dius, joder, pues vaya mierda, no... No, i fins i tot et penses que és mort, hi ha un moment. I no penses que se l'han carregat i tot, i dius, vaja, em van presentar aquest en el tràiler i semblava que tenia un pes i no. I aquesta escena, a veure, la Wanda, perquè, o sigui, estem anant molt a saco i hi ha una cosa que no hem dit. Quan l'Strange va visitar la Wanda, sí. Quants de vosaltres pensàveu que la Wanda seria bona i quants pensàveu que seria dolenta? Perquè com que juguen molt amb la dualitat i va acabar com va acabar, dius, la Wanda va ser bona o va ser mala? Jo com vaig començar a veure la pel·lícula, ja vaig anar a veure la pel·lícula pensant que seria la dolenta. Jo que de bones a principi fos la dolenta, no. Que en algun moment tindria el paper com m'imaginava, sí, però ja d'un principi que el camp de pomes i tot això fos una il·lusió i així, hòstia, no m'ho esperava més endavant, la veritat. I em va agradar molt com l'Strange se n'adona que l'està mentint, amb el recurs aquell de dir jo no t'he dit el nom. Dius, home, aquest recurs està una mica suadot, Sí, és que jo o sigui, tan suat que me'n vaig adonar compte, digo, no... Saps? Sí, nosaltres estàvem al cinema Marcos i tots dos. No li ha dit el nom. Qual ha dit el nom? No li ha dit el nom. Sí. Ja. Jo també ho vaig veure. Sí, però bueno. Bueno, llavors, ja el camp aquell de pomers es converteix en un infern i en una amenaça cap a l'Strange. O m'adons la nena o veuràs. O te va enterar. I diu, no, pues va tenir que venir a por ella. A més, mola també quan li diuen, a un li diu, o sea, que a la tía que es mi enemiga le has dicho dónde estamos. Sí. És com... I això serà un... O sigui, la Wanda al final també té sort que els seus enemics són unes bocazes, com ja veurem més endavant. És un detall interessant que té aquesta sort. No, i llavors quan s'acaba el termini que li ha donat i ve que hi ha Kamartag, que és el que veiem a la imatge de sota, no? Això és l'arribada de Wanda. Sí. La lluita a Kamartag, què ho va semblar? Bola de dracseta.
Ostres, jo els fatillers aquests que estan superentrenats els vaig veure una mica de primer curs tots, eh? Sí, home. Molts eren alumnes, ja els hi diu, prepara els Sí, alumnos. però alumnes que acaben de començar, devia ser a l'octubre, això. Clar, i també trobo estrany que simplement la seva única defensa siguin els escuts, que no comencin a atacar amb encanteris i coses així, saps? Dius, Bueno, hòstia, tenen aquells super... Sí, però ja veus tu, li duren menys i res. No, però aquells atacs que hem vist quan en l'Estrange lluita amb en Gargantos em fa servir tota una varietat impressionant. Diferents, que no havíem vist mai. En canvi aquí, ostres, ja no sé, que hi ha 200 mags, 200 fatillers i tots fan servir l'escut. No recordo una mica d'imaginació. Sí. Bueno, també estem parlant que almenys en els còmics la Bruja Escarlata està considerada una dels éssers més poderosos, eh? O sigui, sí, no, és el més poderós, sí. Dels més poderosos. Estaria dintre de la classificació Omega dels mutants. Sí. Ara, en l'última col·lecció de còmics, en Jonathan Hickman va fer una classificació i va comentar. Hombre! Bruce Campbell. Grande. Jo, al primer moment, no em vaig caure que era ell el venedor de Frankfurt. Dic, hòstia... Ah, no? Al primer moment no. Llavors, dic, hòstia, perquè és en Bruce Campbell, la marca va matricular. Home, sí, en una pel·lícula de Sam Raimi l'havíem de buscar, segur. Sí, clar, sempre que Sam Raimi, sí, sempre surt. En totes. A més, un cameo molt Evil Dead, eh? O sigui, ja a la Evil Dead també hi ha una escena en la que ell mateix se pega a sí mismo por una posesión. O sigui, sembla que és un fetitxe que té en Sam Raimi, ver com Bruce Campbell se pega. Allò, ¿quién es el tonto? ¿Quién es el tonto? O sigui, perquè... No sé si heu vist, mentre s'acabava o s'estava a punt d'estrenar la pel·lícula, en Bruce Campbell va penjar una imatge maquillat de Doctor Strange. I dient que ell seria una versió de Doctor Strange en el multivers. Però clar, llavors l'endemà mateix o unes hores després mateix no, que era una broma, que era una conya. El tio superben maquillat, amb les seves canes, o sigui que donava molt al pego, saps? Dius, home, doncs, si Bruce Campbell podria ser, no?, que fes un cameo de Doctor Strange d'un altre univers. Bé, estat bé. Aquí ja hi parlàvem, però clar, aquí en Sam Raimi hi va colar molta referència a les seves pel·lícules, o sigui... Ai! Ui! Pibe, que hem aquí Gundam War. Aquí tenim... Abans de tot això, per això, hi ha la lluita Kamartag, que potser també n'hauríem de parlar, sobretot la que passa a dins, quan tanquen a Wanda dintre de la dimensió dels miralls. Sí, i després en surt mitjançant els reflexes. Aquella seqüència és bestial, és brutal, és impressionant. Els que criticaven que Marvel no ficava coses de por i coses així, aquí s'ha demostrat que... Todo chistes, eh? Sí, mira cuánto jajaja. O sigui, una escena treta de The Ring amb una Wanda amb uns contorsionismes que fan por, una Wanda imparable que ningú... O sigui, a més, una Wanda destructora i, clar, ella vol recuperar els seus fills que no són reals i està en un moment que no raona. Dice, Wanda, tus hijos no son reales, que me deje. Que me deje. No, però l'escena aquella perseguint-los a tots tres, en Wong, a l'Amèrica i en l'Steven, és de por. És una escena de por, és de pel·lícula de terror. Sí, perquè van tancant les portes i la va rebentant com qui rebenta paper. O sigui... I aquí després acaba que d'una banda uns, l'Strange i l'Amèrica, se'n van a un altre univers, que ara en parlarem. Ara me'n recordo de l'univers que és, si és el 383 o el 838, ara me'n recordo. 838 o 888, sí. I en Wong i la Wanda amenaça en Wong i se'n va anar a la muntanya de Gundawar. Gundawar. Gundawar és una muntanya que surt en els còmics, que no havia sortit encara a l'univers cinematogràfic, jo diria. No havia sortit mai. Ni mencionat. No, es va insinuar al final de WandaVision que ella podia anar a Gundawar o on estava la Wanda eren els voltants de Gundawar. Però veure-la així tal qual no s'havia vist mai. Es havia insinuat això,
que ella podia anar cap allà, cap a la muntanya de Gundawar. El còmic sí que ha tingut sempre molta importància i sempre se n'ha parlat molt, però bueno, perquè allà en Chiton va escriure el Darkhold, Chiton. en Chiton Com també li diuen va... a la pel·lícula? A la pel·lícula no li diuen Chiton? No li diuen Chiton, li diuen d'una altra manera. Però bueno. I bueno, va crear el Darkhold en aquesta muntanya i també hi va ser tancat i el van tancar allà. Per això, qui estan més relacionats amb el món dels Avengers i així, ens sona quan van sentir Gundawar, va ser, hòstia, a veure què ens ensenyen aquí. Jo, un dels primers... Ui, espera. Un dels primers còmics que em vaig llegir dels Avengers va ser precisament aquest, el de les Noches de Gundawar, que d'alguna manera el que feia era tractar els orígens de la Wanda i en Pietro, i també hi afegien doncs, tot això, que en la muntanya de Gundawar hi actuava l'alt evolucionador, que els dos bessons els va criar un ésser evolucionat per l'alt evolucionador, que em sembla que es deia Boba, que era una vaca evolucionada. Sí. I que allà d'alguna manera els va criar ella. I és aquest volum de Panini és la història aquesta. Vale? Ho he estat buscant i si us interessa són els números que expliquen aquesta història de Gundawar, que a mi personalment és una de les històries que he llegit que més m'han agradat dels Avengers, són els números del 181 i 187. Entremig hi ha històries que no tenen relació, però bueno, l'arc aniria amb aquests números. I per mi és molt i molt recomanable. A mi m'agrada molt. Sí, com diu la pel·lícula, clar. Com diu en Martí, en els còmics es deia això, que tant la Wanda com el seu germà Pietro havien nascut a Gundawar. Brutal, el traje una altra vegada brutal. O sigui, boníssim el traje de la... Bueno, nascut no ben bé. No, bueno, per dir-ho, per explicar-ho breument. Pues el traje brutal. En el Saló del Còmic vaig poder veure un parell de cosplayers boníssims sobre el de la Bruja Escarlata, i és que el traje és impressionant. Següent imatge, va. Aquí podem veure, pels que havien vist el calent de WandaVision, quan l'Àgata Agnes està lluitant i li ensenya el Darkhold, es veu la mateixa imatge que ella troba a dalt de Gundawar. En el portal o en l'estàtua aquella és la mateixa imatge. Sí, un detall que ho enllaça molt bé. L'estàtua, no? L'estàtua, sí, l'estàtua que tenim en el fons a la paret i que ella ho comença a acariciar, és exactament igual que la del llibre. Poc més a dir aquí. Bueno, i si dèiem que uns se'n anaven cap a Gundawar, els altres se quedaven tancats a l'altre univers, el 838, el 818, el que sigui, i es troben amb una variant de Mordo. Bueno, no sé si dir-li variant, perquè no seria ben bé la paraula, que no ens liem ara. No, variant no. Es troben amb Mordo. No, variant no. Es troben amb Mordo aquell univers, que és un trepa, Bueno, a mi aquest Mordo és molt inútil, per mi, No sé vosaltres com ho vau veure. De fet, com la Ninja Strange és genial, perquè diu, ¿no será que tú dejaste que se corrompiera para ser el Destino Supremo? Sí. Hijo de puta. O sigui... No, és un Mordo molt aquí també vaig trobar els Ultrons molt aconseguits. Ja sé, la imatge d'Ultron, que sempre ha sigut un enemic molt temible pels herois de Marvel, pels Avengers principalment. Hòstia, vaig trobar boníssim. Boníssim. I fixeu-vos que els ulls no són ni blaus ni vermells, No són ni bons ni dolents. No, clar. Els ulls dels robots, que normalment a What If me'n recordo que si eren d'un color volien dir que eren bons, si eren vermells eren dolents. Perquè aquí són el que havia de ser el Tron. És que aquí són el que tenia que ser el Tron. Quan Tony Stark va crear el Tron volia això. Una especie de armaduras vacías de esto que fossin... Sí. Agentes.
La cosa es va torcer una mica. Una mexica. I bueno. Bueno, i aquí tenim... El moment Illuminati. No, els il·luminat, mal en Déu, senyor. Bueno, no, ja, clar. Perdona, sí, són pringats. En aquest univers, no ho sé, però la nota de tall per ser Illuminati és molt baixa, tio. Sí, home, sí. Està. En aquest univers almenys sí, No s'hi van escurar gaire. I lo pringati. Gens. I lo pringati. Bueno, que us van semblar els Illuminati, però en Pibe ja ens ha fet directament la seva opinió. A veure, hi havia molt de hype. Les coses com toquen. Han mort un Illuminati. Bueno, vale, de acuerdo. Vale. Que la Capitana Carter passi al tall d'un Illuminati. Dius, tampoco es que sea tan lista ni tan fuerte. Bueno, vale, de acuerdo. Bueno, mira, però et faig... El Doctor Strange havia format part dels Illuminati. Capitán Amèrica, puntualment, havia format part dels Illuminati. També. Rayo Negro d'una sèrie que Martí és super fan. Martí, sabem que tens pòsters de Rayo Negro a l'habitació. No enganyis a ningú. Vam pensar molt en tu, vam veure que en Martí està saltant d'alegria quan vagi en Rayo Negro. Llavors tenim l'amiga de la Capitana Marvel, convertida en Capitana Marvel, també. Sí, convertida en Capitana Marvel. I en Reed Richards, no sé què us va semblar aquest Reed Richards. Un bocazas, però genial. Sí. Jo molt bé. No s'ha confirmat ni desmentit que aquest sigui l'actor que acabi encarnant el Reed Richards a l'UCM, però bueno. Vaig veure que en Pibe tenia una crítica sobre els trajes dels Illuminati. Sí, a veure, jo penso que, a veure, em va sorprendre molt veure els Illuminati com els vaig veure. Me'ls imaginava d'una altra manera, això és cert. En Blackpool, no me vaig ni... En el moment de veure la pel·lícula, no me vaig fixar que fos el mateix actor de la sèrie. Jo tampoc. Si no, segurament hagués vomitat allà mateix. La Capitana Carter, bueno, la Capitana Marvel, em sembla bé. Bueno, en un altre univers pot ser que ella fos la que fes el poder. La Capitana Carter, fantàstica. És l'única que se salva. Us va quedar molt detall. Aquesta sí que veu directament del What If. Sí, i us va quedar que directament quan lluita té un propulsor. Sí, un jetpack. Un jetpack. El jetpack aquest podia ser el que portava l'Steve Rogers en el What If, que ell portava, diguéssim, bueno, feia com d'Iron Man, ell portava l'armadura Stark, o sigui, també el detall aquest va ser, hòstia, un propulsor, un jetpack, sí. I en Reed Richards em va semblar fantàstic. L'única crítica, una altra de les crítiques que els hi faig és això, dels vestits. Jo els vestits els vaig trobar... L'espàndex aquest. Sí, hacendado, total. Vull dir, són univers alternatiu, posem-los-hi. L'únic traje que mola és el de la Capitana Carter, que ja l'havíem vist abans i que més o menys és el mateix que el What If. Però els altres, feu-me el favor. No van res. És a dir, si aquest és el traje de Reed Richards al nostre univers, pleguem, Oh, pues mira, a mi no m'ha desagradar el traje de Reed Richards. Ja m'hi fixaré bé, com lo torni a mirar. Horrorós! Pibe, ets un hater. A mi els trajes em van encantar tots. No! I a més, en Reed Richards és el segon pop de la pel·li, en Reed Richards. El primer era l'ull del monstre aquell, el segon. Canvi les ulleres, diu. I llavors, Marcos, el detall que tenim quan entra el professor Xavier, per aquí no va estar el cas. Primer, que en porta la cadira de rodes, que a molts ens va sonar, i és que jo no sé per dir més ja, el fet del personatge o el fet de la cadira de rodes. I la música que se sent de fons quan ell entra. Quina música és, Marcos? La intro de la sèrie de X-Men que molts veiem, crec que feien a Telecinco, que és la que és genial. A mi m'ha... La sèrie dels 90, sí. La mateixa cadira que molta gent va començar a utilitzar. ¿Está en el mismo universo? Pues no, és la misma sèrie, punto, ja està, no té més, saps?
A mi em va semblar algo Brutal. brutalíssim. I el detall de la música va ser... Oh! Una cosa tan... Aquest... Oh! Pell de Només gallina, amb sí, aquesta sí. entradeta que és com, que cabrons. Sí, sí. A mi l'únic que no m'ha agradat, ja que el professor Xavier era una espècie, diguéssim, com manera d'espair-se de l'univers Marvel i de l'univers X-Men que ell havia participat. Hòstia, no me'l matis. Deixa'l tancat en un univers, però no me'l matis, hòstia, d'aquella manera. No, ja està bé, ja està bé. Ja està bé, tu. Ja està A bé. mi em va saber molt de greu. O sigui, primer Sí, a mi també. és I que... el moment que entra a la ment de la Wanda, que com deies tu, Pibe, veiem per primera vegada És boníssima. les zones expansives que no s'havia Però vist mai. aquella escena que la Wanda està dintre les runes i el doctor Xavier s'hi acosta i parla amb ella, aquelles runes, aquella tele és de Wanda... A la tele hi ha WandaVision, hi ha la sèrie WandaVision. Aquelles runes són les runes de casa seva quan era petita que va caure per una bomba de l'Stark. Són les mateixes runes. Aquella escena, i a més la boira aquella vermella que s'hi va acostant a poc, és impressionant. Jo només esperava, dic, en aquell tall, ara només falta que em treguin un globo vermell, saps? En planit. No, jo de seguida ho vaig enganxar amb WandaVision. No, ho dius tu per la tele que es veu, pels detalls, i dius, total. Passa que, clar, a la Bruja Escarlata, perquè ja no estem parlant de la Wanda, estem parlant de la Bruja Escarlata, li duren menys i res. Ja, clar, és que, a veure, aquests Illuminati són molt creguts, Són aquí, soc jo, però no, hi arriba la Wanda i us toma d'un en un, Deixa't estar, són uns pringats. I una cosa que no hem dit, que una escena abans hi ha una mena de cita de la Fundació Baxter, també. Sí. Que parlen de la Fundació Baxter. Em vaig quedar amb el detall de la Fundació Baxter i que ell ja té fills. Sí, però bueno, com que són d'un altre univers, m'importa poc. No, però vaig trobar, imaginant que la Franklin i la Valeria poden existir en un altre univers, també és molt curiós. Mira, aquí tenim com va quedar en Black Bolt. Hòstia santa, quina mala llei que teniu. És que se'ls carrega un a un. La mort d'en Black Bolt és de tan, com ho diria? És que és impressionant. És tan... Sí, no, és que les morts són bastant... A veure, aquí tenim com queda el doctor... El Reed Richards. El doctor Strange queda així, sí. El Reed Richards queda també espagueti, que és un poquito triste, saps? O sigui... És que les morts algunes són un poquito... Saps? L'espagueti que acaba amb pop. Sí. No sé, la Capitana Marvel enterrada amb runa, però no és tan poderosa, aquesta dona. Sí. Què colla està... Tan català, no sé la de l'univers aquell, però... No sé si és que lo que tu deies és la de AliExpress, no sé, però no sé, allò sobre i ja està. Aquí l'únic que podien arreglar pels seus poders seria potser d'alguna manera Richard, els altres no tenen pas collons de salvar-se. No. Vale que vols demostrar que la Wanda és superpoderosa, però clar. I també aquí és on jo vinc a fer la crítica. Richards, eres un bocas. No. Aquí l'Albert diu hauríem de veure a Super Wanda. No. Ja estem parlant de la Bruja Escarlata. Una cosa és quan és la Wanda, l'altra és quan és la Bruja Escarlata. No ens confonem. És diferent. Següent imatge, companys. No he trobat... L'altre dia vaig sentir un comentari, no me'n recordo un, que deien que el professor Xavier era en Freezer, aquí sentat en aquesta cadira. Que bo! Això és poc coneixement de la història, sisplau, un respeto. Llavors, i s'ha posat les imatges, passa que no es veien gaire bé. Com a comparació està guai. A la dreta de tot hi havia una cadira buida. Hi ha una cadira buida al fons de tot. La de Mordor. Que molta gent va discutir... No. Hi havia una cadira buida que es deia que, hi ha, com sempre, aquí especulacions que si podia ser Namor, que si podia ser... qui podia ser? Però hi havia una cadira buida. Tony Stark, un altre Iron Man, un altre Namor, o Black Panther, però esclar... Calla, sort que es va descartar el que volíem fer, sort, amb Iron Man. Però jo sort que es va descartar per una altra cosa, perquè a veure, si tu ara fiques un Iron Man aquí, sigui qui sigui, és igual, si l'hem de tornar a veure morir, un Iron Man, si l'hem de tornar a veure morir a mans de Wanda,
malament. Jo Si fiques en sí, Namor, és el desaprofitar-lo. cameo d'Iron Man era en Tom Cruise. A mi si me'l maten, jo encantat de la vida. Ara, si no me'l maten, m'aixeco i me'n tornar a vaig. veure morir l'Iron Man, passo. Jo veure en Tom Cruise vestit No d'Iron puc. Man, no, sisplau, no puc anar-hi. I que em perdoni el nostre amic, en Sergio, l'último crítico, però no puc superar-me aquest home. Al final, Antoni no és Stark. Oh! I una altra cosa, i en Krasinski serà... En Krasinski serà... No, espera, anem a repetir-lo serà... poc a poc. Hola? Me sentiu? Sí, Pibe, lee lo que En pone. Krasinski... Què? ¿Qué pone? Hòstia puta. Vale, ja pots continuar. Te l'ha tirat abans i no l'ha sentit. Joder. No, deia que això, que si en Tony no és Stark, millor, perquè no vull tornar a veure morir el mateix superheroi. Què és en Krasinski? Que en Black Panther no hi sigui... Que en Black Panther no hi sigui també em sembla bé, perquè, coi, no sabem com anirà la seva pel·lícula. No. En Krasinski serà el 4F del nostre univers? No està confirmat. En Reed Richards, perdó, del nostre univers? No està confirmat, no se sap. Ni confirmat ni desmentit. Bueno, hi ha rumors que ell i la seva dona podrien ser en Mr. Fantástico i la Sue. A mi no em desentona, que a mi aquest actor, en Krasinski, no em desentona. Passa que el director sí que s'ha apartat de la pel·lícula perquè està fart de pel·lícules de superherois, vol descansar, hi ha guionistes ja tot a punt, falta acabar de concretar el director. No, sabia gent que me la tenies que dir, sí, grandíssim. Sí, grandíssim. No, perdona, Jacint, seria un petit Tony Stark. En tacons, sí. Sí. Segona imatge, va. Val. Aquí, clar, molta gent a la part final... Hosti, ens hem saltat molt ràpid, no? No acabo de parlar d'alguna més. Jo sí, que ja hem passat d'aquí i ja està. No, dels Illuminati. No, bueno, del tros de pel·lícula que ens veurem els Illuminati. Veurem els Illuminati al nostre univers o no? No, si ho veiem tardarem molt d'anys encara. Faltaria molt de personatge, concretar molta cosa. No els vull veure jo, Bueno, dels Illuminati em quedaria amb el que va dir en Mr. Fantástico, que al final les incursions porten a la destrucció d'universos i potser això és la manera d'entrar als mutants. Ja ho vam dir l'altre dia. Aquí hi ha molt a discutir com entraríem mutants, però també tardarem. Primer entraran els Quatre Fantàstics i a partir d'aquí ho veurem. S'ha de veure com ho faran tot plegat, el fet aquest. Bueno, clar, després dels Illuminati d'això, no hem parlat de quan ell i l'Amèrica Chávez comencen a travessar... S'han emprenyat a primer. Sí, comencen a travessar multiversos. Aquí tots teníem ganes de parar la pantalla i Pibe, has tornat? Vale. No sents? Estàs bé? Sí, no sé què ha passat. Perdoneu. Parlàvem d'això, no? Que com veiem a la Wanda, al Doctor Strange, a l'Amèrica Chávez, saltar per multiversos, doncs m'han quedat amb les ganes de poder parar la pantalla frame per frame a veure per allà on anava passant. Sí que hi ha una imatge que s'insinua alguna com podria ser la Terra Salvaje, perquè sembla que es veu una selva i està un dinosaure, si m'apures. Clar, aquí podem jugar molt en que si en Quasar, que si Kraven, que moltes coses. Molt curiosa i molt xula la dimensió de la pintura. Sí, molt. I sí que n'hi ha una, que al final la imatge no sé si la tenia perquè no era molt nítida, que es veu al Tribunal Viviente. Sí. Que es veu al Tribunal Viviente, que ja havíem vist un resto del Tribunal Viviente a la sèrie Loki, i aquí ho tornem a veure, no? Que el Tribunal Viviente vindria a ser també com un ésser que supervisa els multiversos. Aquí suposo que en Martí ens hi pots afegir alguna cosa més. Però és una entitat, aquí en Martí potser em corregirà, però és una entitat superior als celestials, això, el Tribunal Vivent aquest. Sí, en teoria, sí. Diria que sí, ara no m'hi mullaria de ple, però sí, era la persona encarregada... Això en Martí ens ho aclarirà segur.
és la persona en teoria encarregada de supervisar el multivers, no? I segurament que algun detall més ens hi emparà. Diria que sí. També amb alguna de les imatges, això que dèiem d'en Sant Raimi, que ara a la meva minisecció, que és minisecció, voleu tirar ja la meva minisecció? No, jo vaig mirar, una cosa que vull comentar. Vam veure la pel·li en espanyol, obvi, Vale, però sí. l'Amèrica Chávez és latina, amb la qual el principi de la pel·lícula, si la veieu en versió original, hi ha un moment que l'Amèrica Chávez el que fa és parlar en espanyol amb en Wong i en Benedict Cumberbatch, bueno, el Doctor Strange, no l'entén. I és un guiño que aquí se pierde. Perquè aquí ella diu, li diu en espanyol, de todos los Doctor Strange que he conocido, tú eres el más no sé qué. Y la otra diu, ¿el qué? Perdón. Dice, ¿este güey no habla español? Sí. És molt bé el que dèiem, no? El que et perds de no poder veure les sèries o pel·lícules en versió original. Jo tinc ganes que arribi a Disney Plus per poder fer-li un visionat com Déu mana en versió original. Sí. Vale. Y ahora, si voleu, pues sí, saltamos a números, ¿no? Fem els números? Sí, i després parlem de les incursions i de la Chávez, va. Va, vinga. Va. Numeral, viva la numeración. ¿Quién ha visto matrimonio sin correr amonestación? Ja està. Recuperem l'entradeta del numeral. Us passarà com l'hipopòtamus, ficarà al cap i no la podreu treure. Com l'hipopòtamus. Per quina vols començar? En quina... Vale, no, la d'abans. Va, tira'm l'autobús, si vols, va. Vinga, autobús. Autobús, això és una mica... Clar, jo ho vaig veure, ja sabeu que la meva afició, pels que seguiu a la plataforma de l'altre univers, la meva afició, la meva idea són els números. I aquí, bueno, números, no em vaig trobar gaires, i aquí, clar, dic, hòstia, hi ha un autobús de matrícula, busquem matrícula. La matrícula de l'autobús és el 6192. Sí, tinc la meva parella desesperada, perquè mirem pel·lis i sèries i estic mirant sempre números, estic buscant referències. Clar, l'únic que he trobat, i ja t'ho dic que és una mica patillero, és el número 61 dels Avengers i el número 92, que en tots dos el Doctor Strange està buscant els Avengers i a la Wanda, de la Bruja Escarlata. Va, ja t'ho dic que és una mica patillero. Però bueno, era per tirar alguna de números, simplement. L'excusa barata. L'excusa barata. Següent imatge, va. Això, pels qui sou fans de Sam Raimi i de la trilogia de Spider-Man, aquest cotxe és com un Bruce Campbell. Ha sortit a la majoria de pel·lícules de Sam Raimi. Vale? Aquest cotxe és l'icònic Oldsmobile Delta 88 d'en Sam Raimi. És seu. El cotxe és un dels seus cotxes. Suposo que deu tenir diversos que no els heu pots deixar en aquesta. I com podeu veure en aquesta imatge, sortia a la trilogia de Spider-Man, sortia a Evil Dead, sortia a Drive to Hell, sortia a diverses pel·lícules. I aquí també tenia que tirar el seu cotxe. Sí. Aquí en Sant René ha tirat molt de guinyos i molt de detalls. Hi ha un moment també, quan parlàvem dels multiversos, hi ha un moment que es veu un multivers i es veu un cartell que posa Greenhouse Releasing. I la Greenhouse Releasing és una distribuïdora independent que no fa gaire va restaurar i tornar a reestrenar la pel·lícula Evil Dead de Sam Raimi. I també hi ha un frame que es veu el cartellet aquest. I ara em sembla que... Volies aquesta. I aquesta no ho sabia ni que... Me'n recordo que llavors sí que pensant, sí que es havia insinuat que la Charlize Theron podria arribar a entrar a l'UCM, però és que no me'n recordava en aquell moment. I com vaig veure en ella, vestida de lila, dic, qui deu ser? La Clea. La Clea que actualment, com que els còmics el Doctor Strange és mort, ja sabem que l'univers Marvel mort és, bueno, deixem-ho així, en stand-by. Actualment és la hechicera suprema de l'univers 616 en els còmics. Ha sigut
aprenent, amiga, amant, dona, es va arribar a casar amb el Doctor Strange en els còmics i és la Clea. Jo el personatge el trobo molt aconseguit, m'agrada molt. A més, considero que la Charlize és una actriu que l'han desaprofitat molt a Hollywood. Va estar un temps molt apartada i no havia fet res i ara que ens depara aquest personatge en si. Jo crec que pot prometre bastant, no sé. No sé què us va semblar a Aquesta vosaltres. escena ens porta directament... Jo crec que aquesta escena ens porta directament a la tercera pel·lícula, el Doctor Strange. Sí. I a més, llavors també hi ha el debat quan ell se li obre el tercer ull, que esclar, molta gent deia, home, o em preguntaven a mi, home, Sergi, l'Estrella amb el tercer ull, què vols dir? Que és dolent? No necessàriament. No. Simplement ell ha caminat entre somnis, ha jugat, ha remenat el Darkhold i d'alguna manera domina les arts oscures, les arts fosques. I això no és més que un poder més, una habilitat més del Doctor Strange. Una Aquí cosa com et diré, l'efecte de l'ull és un poco... T'ho anava a dir. Aquí sí que, no sé si era perquè era l'escena postcrèdits i ho va fent de pressa corrent, és molt patillera. Aquest tercer ull... No queda gens bé. Hòstia, no... Sí, potser sí, ara que ho sembra digues. un filtre de TikTok o un filtre de Snapchat. O sigui, no parece algo que diguis, hosti, tu, senyors. Sí. Jo ara i el Fan Freak que t'hem tirat a fer TikTok, hasta jo puc fer-ho més bé, o sigui que... Aprofita. Ara veurem en Sergi amb un tercer ull. No, haig de començar a remenar, N'he tirat 2 de vídeos, he de començar a remenar, que encara no sé com va això, Semos tiktokers. No, jo estic esperant els vostres vídeos, pibe Marcos, alguna mini... Se corta. Se corta. Puc anar esperant, no? No, jo vull fer un, però no. És que aquest cap de setmana és impossible per mi. A veure si el dilluns de març tinc temps i faig un... Us dono una setmana de març, A veure. Sí. Pibe, tu volies parlar de les incursions i de l'Amèrica Chávez, no? Sí. Bueno, és que no n'hem parlat gaire de l'Amèrica Chávez. No. Em sap greu perquè és un nou personatge que ens ha sorgit en aquesta pel·lícula, un nou personatge Marvel, que trobo que està molt ben aconseguit, tot i que... Idèntic al còmic, Sí, idèntic. Tot i que la seva rellevància en el còmic encara és poqueta, és curta. Bueno, però, hòstia, a mi m'ha agradat molt i vaig sentir que aquesta noia, quan va rodar la pel·lícula, tenia 14 anys. Què dius? Bueno, ara TikTok ho està patant. Doncs Déu-n'hi-do, tenim Amèrica Chávez per estona. Sí. I a més em va agradar això perquè jo sí que l'havia vista a través, havia fet els primers números de la col·lecció de Campeones, sobretot els primers números, el primer volum de Campeones és molt recomanable perquè era una col·lecció on s'ajuntava amb Miles Morales, el Nou Nova, l'Amèrica Chávez també hi col·laborava i era una col·lecció que tocava temes socials i tocava temes molt interessants i molta actualitat, tant pel jovent com pels adults. I l'Amèrica Chávez els havia ajudat puntualment i d'això la vaig descobrir, la vaig conèixer. I clar, la veus en pantalla i la veus al còmic és que és idèntica. I a més, amb la jaqueta tejana igual... Sí. L'únic que han canviat, que ho han comentat en el nostre podcast d'aquesta setmana, comentaven que en el còmic ella la que busca és a la seva germana Catalina. La que ha perdut és a la seva germana Catalina i aquí en la pel·lícula està buscant a les seves 2 mares. En el còmic també té 2 mares, o sigui, també si us vau fixar aquí a la solapa, a part que hi porta el pin de la bandera LGTBIQ+, també porta Amor és amor, que són detalls macos i que els vaig trobar xulos, que vols que et digui. També, degut a això, va haver-hi països d'aquests tan evolucionats que van dir que, esclar, que un personatge tingués 2 mares no podia ser, que sisplau que Marvel i Disney ho canviés i ho censurés. I Marvel i Disney va dir, voleu que ho censureu? Vale, el vostre vídeo no s'estrena a la pel·lícula. A cagar la via. I ja està, home. Tanta tonteria, home. És que no cal ni comentar-ho. I el que deies tu, no? Per les incursions, la manera que ella té de començar a dominar el seu poder, l'únic que vaig veure que es quedés a aprendre les arts, a Martag, no sé. Sí, allò em xirria perquè si de cop ja comences a saber com va els poders i aconseguir portar l'Strange, el més lògic seria entendre que agafar i se'n va a buscar les seves mares.
Clar, i és que a més ella, diguéssim, no tindria relació el poder que té ella amb els poders que tenen els fatillers, no? O els mags de Gamartaj, o sigui, no sé, no vaig trobar-ho, sí, una mica patillero, No sé, Vivi, tu com ho vas veure? No, però ella també va dir que no podia... Ella també va dir que no podia controlar el seu poder i que, per tant, no podia accedir en l'univers on hi havia les seves mares, encara que ella la sapigués. Vull dir, no tenia el control del seu poder com pot poder arribar. Jo ho vaig veure com un entrenament doncs, màgic, afí, amb la finalitat, amb l'objectiu de poder controlar aquest poder i poder accedir en l'univers on són les seves mares i poder controlar el seu viatge, d'alguna manera, no? Entre multiversos. No ho sé. Però, bueno, això de les incursions va passar una mica així per sobre, perquè ho va comentar en Reed Richards un moment sobre què passava amb les incursions i tal, que seria una manera de frenar una mica tot això del multivers. Clar, i jo crec que això de les incursions serà el futur. O sigui, ens sentirà a parlar més de tot plegat, d'aquestes incursions, d'aquest xoc de multiversos. De fet, en els còmics, Miles Morales arriba al nostre univers com? A través d'una incursió de dos universos que s'uneixen. Llavors, jo crec que n'anirem sentint parlant, les incursions del xoc entre multiversos, i que jo crec que serà una mica l'explicació o crec jo, és la meva teoria, que serà una mica l'explicació de l'existència de mutants en el nostre univers. Perquè treure'ls així de sopetón ho veig una mica xungo. Però que ens sentirem a parlar... Ens sentirà a parlar en diverses pel·lícules. Una de les teories dels mutants seria d'alguna incursió a alguna terra o que era un... És que ara mateix, quina teoria podíem fer servir? Que sorgissin ara? No pot ser que estiguessin ocults fins ara. Han de sortir d'alguna altra manera. Una explosió... No sé, jo sempre dic que la tercera pel·lícula d'Ant-Man and the Wasp, la Quantumania, tindrà més importància de la que ens pensem. Perquè aquí jo hi veig que aquí poden donar entrada a Kang tranquil·lament i poden donar entrada, com dius tu, als mutants. O sigui, ojo amb Ant-Man and the Wasp, Quantumania, que tindrà més importància de la que ens pensem. Jo també ho crec. I que no li canvin el nom a la pel·lícula, a mesura que es vagi costant. Pot ser. A més, amb tot el ball de dates d'estrena i això... Jo veig això. Sí. És que és això i falten pel·lícules. I al final, hem de parlar del final de la pel·li, no? Potser? O què? Ai, passa. De com acaba? De com acaba, vale. Amb aquell zombi amb una capa d'esperits. Que és una imatge espectacular. El detall, el guinyo de Marvel Zombies. Per cert, aquesta setmana acaba de sortir el recopilatori de Marvel Zombie perquè li interessi, que és molt divertit, és molt macabre i rius molt. I nada més està guionitzat per Robert Kirkman, el de The Walking Dead. O sigui, millor persona que parlar que escriure de zombies no pot haver-hi. Però clar, dius, ara entens per què l'enterra allà, que li dona fet. I la capa aquella de mans... Sí. Bueno, aprofita que està enterrat allà. Sí. Aquella capa d'esperits és bestial. I tota la lluita de després, la lluita, la trobada amb Wanda de després, és impressionant. I com Wanda accepta el fet de que no podrà aconseguir allò que vol, tot i que és poderosíssima. No, perquè és curiós, no? Quan ella... S'ha mort, Wanda? No, quan ella intenta parlar amb recuperar els seus fills, ara que m'han recordat que tenia que apuntat, no s'ha mort. Els seus fills estan mirant una sèrie de dibuixos clàssica en blanc i negre. Sí, són dues coses, eh? La primera vegada de la incursió... Estan als anys 70? No. La primera vegada que l'Eposé està mirant Blancanieves. I l'altra? L'altra ja no hi has fixat tant. L'altra està mirant una producció que era el primer personatge que va crear Walt Disney, que era un conill Rubble. Això en vam parlar amb WandaVision. En els directes de WandaVision en vam parlar d'aquest conill. Aquí estan tornant a mirar la sèrie de dibuix animal que després Walt Disney va perdre els drets i d'aquí va crear en Mickey Mouse. Però els nens estan mirant aquella sèrie de dibuixos animats. Doncs d'aquest conill en vam parlar. Sí. Està bé que
bueno, com Wanda s'enfrenta i veu la realitat que els seus fills, al cap i a la fi, doncs, aquella Wanda no la reconeixen, no és la seva mare. També vaig trobar molt xulo i molt treballat en aquell moment. Sí, al final és com... Passa que aquí la gent està enfrontada, perquè WandaVision ja va ser ella fent de dolenta, entre cometes, i donant-se'n que, hòstia, lo he hecho mal, i aquí tornem al mateix. Com si WandaVision no hagués après res de que ese no és el camino, saps? Ella continua igual, clar, ella continua encaparrada i quan al final de la sèrie WandaVision veu que hi ha una possibilitat de recuperar els seus fills, quan descobreix l'existència del Darkhold, doncs per aquí ho fa. Sí, perquè és el Darkhold el que la corrompeix, però bueno, és una mica... És allò que a vegades passa, que tornen a fer el mateix cicle per fer altra història, no? És... Ai... No sé com explicar-ho. Si te'n recordes, Philip Lim, que en un episodi de WandaVision vas parlar de tot el procés del dol? Sí. Te'n recordes? Doncs jo crec que en aquesta pel·lícula el torna a passar. Sí, pot ser. M'ho faràs repassat, ja teniu els apunts per aquí, sí. I tu què dius això? Bueno, veiem com Wanda destrueix la muntanya de Wunderworld i molts deien, és el final de Wanda, la Olsen no té més contracte ni pel·lícules lligades amb Marvel. Quina casualitat que aquesta setmana es havia fet públic que l'actriu ha allargat el seu contracte, el seu vincle amb Marvel per aparèixer en més sèries i pel·lícules. Així no s'ha mort. No. Sí, perquè tot que siguin tots recuerdos, saps? ¿T'acuerdes de versiones alternes? No, jo crec que... A veure, aquell moment que aquella llum vermella, quan es derrumba tot, és una teletransportació de libro. No és ja que va, me exploto así. No. Ara, serà algú a tenir en compte. I al igual és algú el que recorren quan ja és un enemic molt més bèstia. Diuen, tu, Wanda, nos haces falta porque ahora ha venido el padre de Thanos, saps? El pare, l'avi. La mare d'en Thanos, sí. Quan el pare d'en Freezer va venir a la Terra, que era més poderós. Hosti, la mare d'en Thanos, aquesta ja és l'altra pel·li. Doncs, bueno, em sembla que més o menys ja ho hem repassat una mica tot, no? Segurament ens hem deixat moltes coses. Si us sembla, fem una petita... Dius, coses de la pel·li, Philip Rim, que t'han molat i vols destacar per sobre de tot, que no haguem parlat. O que n'hagin parlat. O que vulguis destacar per tornar, encara que sigui un minut. No, la manera que s'han llançat a obrir el multivers. La manera que s'han llançat sense por a obrir el multivers. Una cosa que facis en una sèrie en concret i tal, que pot tenir més o menys rellevància, però l'altra que el tiris en una pel·lícula d'importància del que s'estany, no? Aquí han obert un ventall a jugar amb el que vulguin. I amb això jo que soc un Marvel zombie, com es deia antigament, aquí podem gaudir molt de veure tot el que vulguem, sense cap lligam o repercussió a la línia, diguéssim, normal, doncs podem veure totes les línies igual que dèiem a Loki, aquí podrem jugar-hi molt. Pibe, tu que ara mateix sembla que tens un terratrèmol a casa, opinió. Sí, estava apuntant 4 coses. Que han obert el multiversi, però jo considero que només la punteta. Ens l'han... No, és a dir, ens l'han mostrat, ens ha mostrat que existeix, però, torno a repetir, no vull fer pesat. Ens han parlat també, ens han introduït el tema de les incursions, que seria la manera de frenar tot aquest cuento del multivers. Ja ho veurem. He flipat molt amb l'escena de Wanda, aquella escena Ring de Wanda quan persegueix a Wong. Genial. I a Stephen Strange. Aquella he flipat molt, igual que he flipat molt també amb el Doctor Strange zombie i la capa d'esperits. Aquell ésser nigromant. Impressionant. Impressionant. I com a últim, m'agradaria destacar una de les últimes frases de la pel·lícula, quan Strange li diu ets feliç, o Wong li diu a Strange, no me'n recordo. Li diu ets feliç, l'altre li diu que sí. Tot just després ja me'ls imaginava cantant en un karaoke, però no va poder ser. Ha sigut una errada de la pel·lícula.
Mira, jo el que vinc a destacar és, potser per dir-se el Doctor Extraño i el multiverso de la locura, me ha faltado un multiverso. Perquè ha sigut veure l'Strange que després serà el zombi, veure a ella, veure un moment de traspassar entre universos i veure l'universo 838. Ja està. No hi ha hagut res més. I realment la interacció ha sigut el 616-838. Ostres, una mica més de multivers podríem haver tingut d'alguna manera? Encara que fos fugir per universos i tenir, jo què sé, 2 minuts d'un univers, 2 d'un altre, encara que fuera pasando por ahí. En plan, ostras, tenemos que movernos rápido entre universos porque nos va a detectar. Es que no sé cómo saltar. I anar-la activant i que ella vagi fent els saltos i veure diferents universos. I així tenir una mica de possibilitat de recuperar e interactuar. I jo què sé, fots un moment que entres a Tatooine, eso lo revienta todo. O sigui, 2 minuts a Tatooine i marxes. Oh! Pum, esto explota la cabeza a todo el mundo. Es que a tothom fer un festival. I no, 2 universos. Multiverso para mí es más de 2. I más de 3. Aquí m'ha fallat perquè esperàvem més multivers i no ho ha sigut tant de multivers. Ja com ho faran, com ho jugaran a la segona temporada de Loki. A veure. Sí, però el Loki són variants. És que és una cosa diferent. És diferent i ara no discutirem pas perquè és molt liós, eh? No. Encara que són variants i després ara les variants són els inicis del multivers, perquè al final el multivers no és més que universos que poden tenir una diferència petita o gran degut a decisions preses o no preses. Són els guatifos. I això que hagin concretat que el fet de somiar vol dir que són coses que han passat amb altres universos, clar, és que aquí dona peu a moltes coses. Perquè no, sembla bé. Quan un personatge de l'UCM digui que ha somiat alguna cosa, dirà... Sí. Bueno, em quedo amb el somni d'en Wong, que le persigue un payaso desnudo. Hòstia, sí. Le persigue un payaso mientras le da azotes y en Wong va desnudo. És boníssim. Aquest univers s'ha de veure. Sí, o no. Podríem haver anat a visitar aquest multivers. Sí. Estaria bé. Doncs molt bé, senyors. Jo crec que ja està, no? Ja ho hem dit tot? Sí, ja ho tindríem. Doncs molt bé, moltes gràcies pel que ens han vingut a veure per sèrie. Pròximament irem fent més directes, irem fent cosetes perquè anem aprenent com funciona aquesta plataforma. Pibe, moltes gràcies per acompanyar-nos. Bona nit, nois. No sé si ens veurem abans o després de comenci Miss Marvel. Possiblement potser fem algun vídeo més, algun directe. Aquest el tenia, al minut 1 ja el tenia. El tenia allà, però el guardat, ja el tenia allò, ja encara el tiro. Estava esperant el moment adequat, ja està, l'he tirat. Ja està feliç. Doncs ja està. Doncs moltes gràcies per escoltar-nos. Ha sigut un plaer estar aquí en aquesta plataforma intentant tutxetxar una mica. A veure, no sé si ho hem fet bé, ja ens direu si us ha agradat, si voleu més cosetes o no voleu més cosetes. Com deia en Philip Brim, recordar que també estem ara a TikTok. Aquí tenim totes les xarxes juntetes. TikToks, Evox, podcast Evox, Instagram, Facebook, Twitter. YouTube i tot. Aquí ens teniu. I ja està. Doncs amb això ens despedim i recordeu que el friquisme us acompanyi. Adéu.